Està de la Vila, tot a punt perquè els castellers de Vilafranca intentin el 4 de 8 amb l'agulla. El castell que intentaran en aquesta tercera ronda, castell de 8 de gamma alta, uns verds que no volen arriscar, que ja tenen fet a la festa major amb la millor actuació de la història. Feta ahir dia 30, tranquil·litat i bons aliments per acabar bé la festa major, braços amunt d'aquest 4 de 8 amb l'agulla. Finalment, com s'havia especulat durant el dia, ni 9 de 8 ni 7 de 9 en folre, jo ja ho vaig dir que em semblava que no eren castells per fer en el dia d'avui, ni un ni l'altre, el 7 de 9 en folre perquè tenia poc assaig i el 9 de 8 perquè era un castell molt exigent, amb molta gent, i que evidentment la nit a Vilafranca ha estat molt llarga, a part de la celebració de l'actuació de Sant Fèlix, nit amb bons grups musicals, amb molta gresca a la vila, que evidentment motivava a que avui tot anéssim més tranquils. Segons col·locats de 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca, castell de relax en aquesta tercera ronda, castell de 8 d'aquests que els verds dominen amb solvència i amb tranquil·litat, el 4 de 8 amb l'agulla d'aquesta tercera ronda, enguany ja s'ha descarregat en 8 ocasions d'uns castellers de Vilafranca que aquesta temporada ja han arribat al cènit de la seva màxima expressió, amb castells de tota mena, i el més important, tancarem el mes d'agost, arribarem el 31 d'agost amb uns castells de Vilafranca. Esperarem que acabi aquest castell, evidentment, amb tots els seus castells, el 100% de castells descarregats. Tot el que han portat a la plaça, de 7, de 8, i de 9 i de 10, tot s'ha descarregat. De moment col·locant terços de 4, de 8 amb l'agulla, aquest castell que aquests últims dies ja els hem vist fer en la diada de vigília, tot just ara fa 2 dies, i també la van veure a Cal Figuerot el passat 10 d'agost. El van estrenar per fires, també al juny a Barcelona, a Olesa i a Tarragona, el juliol també a Tarragona, Altafulla, i aquest mes d'agost a Cal Figuerot, i ara fa 2 dies. Quarts col·locats de 4 de 8 amb l'agulla. Comencen a pujar els quins del castell, també comença a pujar ja el segon del pilar, d'aquest pilar així central. Es col·locaran els quins d'aquest 4, veurem les mides, important que les mides siguin bones per tal que el pilar pugui treballar amb comoditat. Ja tenim els quarts col·locats, rengles de moment configurades amb calma, dosos dalt. Comença a pujar també el terç del pilar, entren ja els dosos, es col·locant tots dos, sense problemes, bona obertura ara mateix a nivell de quins. Ja tenim la canalla dalt, cassoleta i enxaneta, castell que anirà ràpid, atenció ja a l'entrada de la cassoleta, aquesta menudíssima cassoleta dels castellers, l'enxaneta ja per anar a carregar, atenció. Carreguen el 4 de 8 amb molta calma, molt bé, molt tranquil, sense problemes. Carreguen aquest 4. Arriba ja el quart del pilar. Arribarà tot just l'aixecadora del pilar. I aquesta petita aixecadora que farà l'enxaneta del pilar esperarà per incorporar-se dins aquest pilar. Els dosos van d'ajudar a baixar fins a la posició de l'aixecadora del pilar. Sortiran dosos, el quart moment va fent, s'ha d'estirar una mica a nivell de quarts, però sense patir. I els castellers ja es dibuixen l'aleta del pilar de 6. Surten els quins, castell tranquil, el que serà, si tot va bé, el 9è descarregat de la temporada. Surten ja els quarts del 4, només queda el terç agafant castell del pilar. I ara, en el moment que ell pugui, deixarà anar-se del 4. Ara ho fa, surten terços, surten segons. 4 de 8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada de l'enxaneta del pilar de 6 central. Castell sense complicacions. Un més i tancaran la jornada castellera descarregant el 7 de 8, el 3 de 9 en folre i el 4 de 8 amb l'agulla. Thank you.
Castells fets amb solvència i amb tranquil·litat, molt elevats tots tres de la capacitat dels castellers de Vilafranca, que sense problemes descarreguen aquest castell, aquest 4-8 amb l'agulla. No s'ha volgut complicar la vida, han deixat de banda possibles intents de castells de gama extra. Després del gran Sant Fèlix no valia la pena. I els verds, això sí, han portat un castell de nou per Sant Ramon, cosa que ja és d'agrair, però després 7 de 8 i 4 de 8 amb l'agulla. Veurem la repetició d'aquest 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca, carregada del 4 sense problemes, amb molt bona mida, totes les rengles. Els 15 han començat allò una mica tancadets, però ràpidament s'han obert bé, amb l'entrada dels osos, l'han encabit el pilar sense problemes i, per tant, han pogut deixar còmode el treball d'aquest pilar de 6 central. El 9è, 4 de 8 amb l'agulla de la temporada dels castellers de Vilafranca, que tancaran aquesta festa major també amb el 100% de castells descarregats. Hauríem d'anar a buscar també uns quants anys enrere per trobar un 100% d'efectivitat dels verds amb les 3 diades de la festa major de Vilafranca, tenint en compte l'oxigen que és la idea de Sant Fèlix. Cal recordar que ahir els verds, veiem, no estan en aquesta repetició del 4 amb l'agulla, sense dificultats a l'hora d'anar traient pis per pis amb aquest pilar central que, com sempre, s'ha mostrat solvent per descarregar-se sense problemes aquest pilar del 4-8 amb l'agulla. Escolten els terços, aquí ja el terç del pilar ja no agafava el 4. 4-8 amb l'agulla, carregat i descarregat dels castellers de Vilafranca.